Benvinguts a la sisena jornada Punt TIC i Presó. Comencem la jornada. Té la paraula el subdirector general de Programa de Rehabilitació i Sanitat, Carles Soler. Bon dia. Benvingudes, benvinguts a aquesta sisena jornada del Punt TIC i Presó. Com sabeu, la jornada d'avui tracta sobre un camp, sobre una línia de treball en el món socioeducatiu i de la intervenció social que està en desenvolupament fora de les presons i que és una perspectiva nova que just ara introduïm a les presons i que crec que té molt potencial en molts aspectes, però jo m'agradaria destacar la part de potencial i d'oportunitats que ens dona en el món de la rehabilitació. Molts de vosaltres sabeu que des de fa molts anys vam descobrir, perquè l'evidència científica i l'empírica també ens ho va dir, vam descobrir que si volíem fer rehabilitació, si volíem fer programes de rehabilitació amb els interns, amb les persones que estan a presó i tenia èxit, alguns dels elements claus d'aquests programes havia de ser el pensament, la forma de pensar, ensenyar a pensar d'una forma diferent i desenvolupar el pensament de les persones que estan a presó i desenvolupar també capacitats i habilitats i competències de comunicació i de relació interpersonal. I per això ja fa molts anys que el model de rehabilitació que tenim a les persones de Catalunya inclou programes, inclou activitats socioeducatives i de tractament que es fan dintre de les persones amb aquest objectiu. Activitats que diríem que es fan amb un format clàssic, un format d'aula en el qual hi ha un monitor que ensenya certes habilitats o certes competències i que va ser en el seu moment i encara ara un dels impulsos cap a la rehabilitació dintre de les persones. Però jo crec que el fet d'introduir les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació a les persones i sobretot en l'àmbit de l'educació i de la rehabilitació ens dona oportunitats, com us deia, de multiplicar l'efecte que poden tenir les intervencions amb aquest objectiu, amb l'objectiu de treballar el pensament, les competències interpersonals dels interns, ens permet multiplicar l'efecte amb un nou format. Especialment si parlem de l'aplicació de la robòtica i la programació a la intervenció a les presons, jo destacaria tres coses. La primera és que és una eina, és una oportunitat per treballar, per desenvolupar competències com són el pensament, la planificació, la imaginació, el canvi de rols, la cooperació, la negociació entre les persones que coincideix amb allò que us explicava que són objectius clau dels programes de rehabilitació. En segon lloc, perquè el format permet que això es pugui treballar d'una forma un tant diferent que potencia la motivació de les persones que treballen, que és fer aquest tipus de treball en un format de joc, en un format en el qual, sabeu que en un format del que es diu ara gamification, no? És a dir, ens permet treballar aquests processos, treballar aspectes educatius, però des d'un punt de vista també lúdic, i això jo crec que millora la motivació i l'aprenentatge. I després, també perquè aquest tipus d'aplicacions i aquest format ens permet centrar la intervenció, l'activitat, en el procés d'aprenentatge i no tant en l'ensenyança. És a dir, ens permet treballar des d'un punt de vista constructivista, deixar que el subjecte sigui un subjecte actiu del seu aprenentatge, que pugui imaginar, que pugui ser actiu i que no sigui un subjecte passiu d'una instrucció, que és una de les coses, dels errors potser o de les limitacions que hem tingut a vegades a l'hora de fer treball socioeducatiu dintre de les persones. Per això crec que és molt important aquesta iniciativa que treballarem avui,
I és molt important, en general, l'aplicació i la integració de les TIC en el món de l'educació i en el món de la intervenció en rehabilitació a les presons. Més encara quan sabem que hi ha una tendència molt majoritària tant a Europa com a Amèrica pel que fa a l'aplicació de les TIC a les presons, que està més centrada en desenvolupaments tècnics que ens permetin ampliar o millorar o fer més eficient el control per mitjans biomètrics o per mitjans telemàtics o tractar els interns com a clients, diguéssim, no? Amb pantalles. Vèiem fa una setmana aquí en aquest mateix centre d'estudis noves tecnologies que s'apliquen a les presons que permeten que l'intern tingui una pantalla a la seva cel·la i que pugui fer moltes coses amb aquesta pantalla. Això, sens dubte, té moltes aplicacions i millorarà molts aspectes de la gestió de les presons, però a mi a vegades em feia pensar en aquelles pantalles que tens quan fas un viatge llarg en avió, un vol intercontinental, i ho tens tot allà per no moure't del seient. Per això jo us animo a que desenvolupeu, a que potencieu totes aquestes aplicacions de les TIC amb aquesta línia i amb aquesta orientació a les persones i des del punt de vista de la rehabilitació. No vull acabar sense agrair a la xarxa Puntic i a la Direcció General de Telecomunicacions tota la col·laboració i tot el suport que ens ve donant des de fa ja molt temps per totes les activitats i totes les iniciatives que hem iniciat en aquest àmbit a les presons. El fet que avui fem aquesta jornada conjuntament penso que és una bona mostra del que és aquesta col·laboració. També felicitar a tots els mestres, educadors, monitors, dinamitzadors, TICs que estan a les presons i que fan totes aquestes activitats que comentàvem abans, i també al Julio Cino, que coordina totes aquestes activitats amb molt d'èxit, i finalment al centre d'estudis i especialment al programa Compartim per donar el marc perquè puguem fer aquestes trobades de professionals amb una perspectiva d'innovació. Moltes gràcies a tots vosaltres. Bé, molt bon dia. Gràcies per convidar-me a estar avui aquí. A mi personalment em fa especial il·lusió estar aquí al Centre d'Estudis Jurídics avui amb el Jesús, amb el que ja portem anys també col·laborant, i que properament, el dia 17 en concret, farem també una jornada que va relacionada amb el que estem parlant avui aquí, que és tot l'impacte ètic de l'ús de la tecnologia. També, com ara ens comentava el subdirector, el tema el fet de veure el Puntic i la presó en una mateixa jornada i visualitzar alguna cosa que ja es porta fent des de fa molts anys. I de fet ara estava recordant que és potser el primer projecte de quan vaig entrar a la Generalitat va ser el projecte de presons, ja parlo de l'any 2005, 2005 un dels projectes més importants que fèiem llavors era aquest, on aportàvem econòmicament bastants recursos, llavors el pressupost anava d'una altra manera que ara, però a partir d'aquesta col·laboració, malgrat que els recursos han baixat, la col·laboració no, al contrari, jo crec que cada vegada he anat col·laborant més. Coses que hem anat experimentant i hem anat fent amb tot aquest entorn. Recordava el tema de l'alfabetització digital, el programa que porta el Julio Cino, la introducció de l'acreditació de competències TIC a les presons, on vaig tenir l'ocasió de veure-ho personalment. És una eina que els interns valoren molt i és una col·laboració directa que vam fer amb els centres penitenciaris i la nostra direcció general. El tema de l'utilització de la formació online, el Moodle, també
com un referent, jo crec que fins i tot a Europa, de lo que és la utilització d'aquest tipus de recurs per formar els interns. El tema dels blogs, els blogs va tenir un impuls molt important, fins i tot se li va donar un premi ja fa uns anys, els blogs que es van fer dins de les presons. El tema de la utilització dels ordinadors, els equipaments que hi ha a les presons, es va fer tot un procés de reutilització d'ordinadors a partir de que els mateixos interns eren els que feien tot aquest procés. Aquesta metodologia que va sortir dels centres penitenciaris s'ha aplicat en altres entorns. De fet, aquest any passat es va nodrir a uns 900 ordinadors al tercer sector a partir d'aquesta metodologia que va sortir del treball que vam fer conjuntament amb la gent de justícia, etcètera, etcètera. O sigui que contínuament a l'entorn del centre penitenciari ens dona l'oportunitat d'una sèrie de reptes que anem assolint i anem buscant d'altres. Sí. El tema de la robòtica és un exemple claríssim. No? No fa gaires mesos, amb l'Esther en Salvera, que comentàvem i si introduïm la robòtica als centres penitenciaris? Em sembla que vam trigar 5 segons en decidir-nos. No? I crec que si són entorns que, si és possible, tirar endavant un projecte d'aquest tipus, fàcilment ho podrem fer amb altres. No? Són entorns que permeten provar coses que si són factibles allà, ho seran a molt més llocs. No? També, arrel del que comentaves i em comentava abans també el Jesús, crec que és un entorn molt propici perquè les empreses també apostin i facin també com un test, com un laboratori d'aplicacions i metodologies noves a l'hora de treballar. Crec que és una oportunitat interessant que fora del nostre país ja ho han vist, molts països que estan invertint en això. Aquí encara no hi ha manera de que això es visualitzi, i crec que també és una opció i una oportunitat que hem d'aprofitar i hem de detectar i acompanyar les empreses perquè apostin per tot això. No? En tot aquest àmbit, igual que en el que nosaltres treballem en l'àmbit dels punts TIC, però aquí encara molt més, és molt important a l'entorn de les persones que porten els projectes, els equips que hi ha darrere. Aquí és molt evident, si no hi ha gent que es creu això, realment no es tiren endavant aquests projectes. En el cas que personalment jo personalitzaré, en el cas del Julio Cino, que fa molts anys que ens coneixem, i la visió molt similar que tenim d'atacar projectes des d'una visió social, fins i tot des de la visió de la mirada antropològica, que jo dic, el Julio també és antropòleg com jo mateix, i no sé si ell se'n recordarà, que jo vaig saber que era antropòleg un dia per casualitat, perquè estaven reunits al meu despatx a Passeig de Gràcia i tots tenien pressa, els dos tenien pressa perquè teníem una reunió després i vam marxar, i als 20 minuts ens vam trobar al Departament d'Antropologia i som teníem la reunió els dos. No? Sí. Crec que aquí tenim moltes coses a fer, és un camp que gairebé comença, tot i que portem molts anys treballant, i sobretot, algú és agrair, els que portem anys treballant a l'administració, és que tinguem reptes per anar resolent contínuament. No? I aquest entorn és un repte continu. O sigui que, primer tot, agrair aquesta possibilitat i animar a tots a seguir treballant en tot aquest gran projecte, no? I aprofitar la jornada d'avui. Moltes gràcies. Gràcies. La vostra presència. Disculpa el director del CEFE, que avui no ha pogut estar aquí. Jo faré una... Bueno, la primera és una felicitació a la comunitat, a la TIC i Presó, i dient que és una comunitat que no es deixa programar. L'any passat, recordo que vam tenir aquí una jornada sobre la ràdio, tots els elements que de tota la vida
la ràdio havia proveït als centres penitenciaris. És un clàssic, un clàssic. Abans havien tingut narratives digitals. Res a veure en el que parlarem avui. Hem donat un salt en el que havia contribuït, i encara està contribuint, les ràdios en els centres penitenciaris, el que avui parlareu, la robòtica, tema que no és un tema menor. No és un tema menor, com veureu. El dia 14 del maig d'aquest mes feien una jornada sobre models de formació. Anaven a parlar sobre fer bones programacions, bones avaluacions, quina hauria de ser la millor manera per detectar les necessitats que tenen avui els professionals, temes de la gent que es dedica a la professió. Però abans havien tingut, no sé si la sort o la desgràcia, d'invitar un enginyer que parlava sobre Big Data, Machine Learning i sobre la internet predictiva. En acabar, Andrés González Deia, d'una empresa que es dedica a la Big Data, a fer algoritmes perquè les empreses puguin guanyar diners, tenien la sensació que tot el que anaven a explicar era obsolet. Estaven parlant en terminologia del segle XX, segle XIX. A la qual cosa ens mirava, què hem de fer ara? Què hem de fer ara quan les màquines, parlava ell de deep learning, màquines que aprenen a aprendre. Ja no són màquines que estan programades per fer coses, sinó que són capaços, feia tres dies, va sortir, els avanços que cada dia en surten, màquines que estan programades en sis potes de l'exèrcit i que perden dues i estan programades per anar a fer la mateixa feina que en feien abans en un sistema en el que han après a evolucionar. Màquines que, deia el periódico, que se aprenden a curar, se curaven, sobrevivien. Això és una mena d'evolució aplicada a les màquines. Deep learning. On arribarem a parar? No arribarem a HAL de 2001. No, no arribarem a això. Però és un tema per pensar, és un tema per pensar. Estem en el món de la internet de les coses. La setmana passada, en la convenció de programadors que sempre fa Google, hi havia 1.500 persones pagant 1.500 euros, dòlars, per assistir, presentaven Brisa. Brisa és la interfaz mitjançant una app que tindrem al mòbil, gratuïta, de forma regalada, en el que podrem ja programar de forma fàcil tot el que tenim a casa, que sigui programable, que cada dia hi haurà més coses. Entonces, què vol dir? Que estem ja en un sistema, en una ecologia en el que la convivència és amb persones però també amb màquines. I això vol dir que no només és el robot que surt als programes. No sé si heu vist la pel·lícula Iron Man, es diu Jarvis, que és una interfaz que t'envolta. Estem molt a prop del Jarvis. És un assistent personal que si ara tu has d'anar al telèfon ja no necessites. És via comunicació veu i a partir d'aquí Jarvis posen la foto que vaig fer la setmana passada. Expliquen quines són les característiques que té el parador aquell que anirà a Antonio Laya la propera setmana, que està als Alps. Aquest parador, això ja és possible. El que passa és que aquesta intermediació és la que encara falta. Això ja és una realitat, ja està inventada. O sigui, és una qüestió que estem. Què es porta tot això? Dues cares. Parlarem el dia 17 en una gran jornada que ha muntat el Ricard. Esteu tots invitats, places encara. En parlarem sobre els components ètics. Les persones que us dediqueu a l'educació, a la formació, heu de tenir en compte una cara, la cara amable. La cara amable és que ha millorat molt la qualitat de la vida de les persones. I tenint assistents personals, les persones que estan, les persones majors, les persones grans, totes, bueno, tenim més facilitat perquè hi ha molta tecnologia que fa la vida més fàcil. A més, és gratuïta. Perquè això ningú pot dir que això no és una cosa, ho és. Però també té una cara oculta que a vegades no som conscients. Per posar dos exemples. La primera, tot el que té a veure amb la intimitat, amb les dades. És a dir, bueno, donem la gratuïtat i tu me'n dones les teves dades. Una proposta que fa Google la setmana passada. Jo soc capaç de posar ordre a tota la teva vida digital, fotos, documents i tal, però tu a canvi m'has d'explicar quines són les teves rutines. Si tu dius que sí, ja tens el teu Jarvis personal. Estàs en mans de Google i de Jarvis? Aquesta és una pregunta que hem de fer.
I la segona, que jo crec més important, que és què passarà en l'ocupació. Vivint en una època en què diu d'aquí a 10 anys tothom que pugui ser intercanviable, les persones que treballen per torn, les persones que fan tarees mecàniques, tot això en una dècada serà arribar a les màquines. Les màquines ja estan programades per fer aquestes tasques que no necessiten una gran elaboració. Què vol dir? Que o donem valor afegit a la nostra tasca o les màquines acabaran fent la feina. Això què vol dir? Que anem a societats en què el 10-20% de persones ocupades i el 60-70% no estaran ocupades. Això té a veure amb l'extracció dels recursos. Parlem d'elit cognitiva, aquelles persones que són capaces de programar, que fan la intermediació entre màquines i persones, una elit, per això és tan important la tasca que en feu vosaltres, i la part que acompanya és que tot aquest nivell de guany de benefici també està per una elit, no està repartit. Ja no és la dialèctica nord-sur, països industrialitzat i no industrialitzat, ja és una dinàmica global dins de cada país. És les èlits, les empreses i la part que estem mirant què està passant. Estem allò de som conscients o no som conscients? És el tema que parlarem el dia 17 del juny. Llavors, què vol dir? Que jornades com aquestes, en què són capaços de tenir una mirada més profunda del que significa les màquines que ens envolten la programació, és interessant. Hi ha persones que estan dient que és necessari introduir les ciències de la computació com una assignatura més en els plans educatius de les escoles. I no és, deia el Carles, per la part que té de més habilitats i més destreses, més treball grupal, que és veritat, que ho comporta, però és estar en el món, o el que és el mateix, o sabem programar o som programats. Aquest és el dilema. Llavors el dilema és reivindicar aquella ètica hacker de som capaços de saber què és el que hi ha darrere, quins són els algoritmes que estan, i posar-nos. Posar-nos què vol dir? Tenir, si més no, una interlocució de tu a tu en tot això que ens envolta. La caixa negra no pot ser caixa negra, perquè això està contribuint a societats que no seran democràtiques. Llavors tenim la possibilitat, persones conscients com en sou vosaltres, d'eixamplar tot aquest moviment. Necessitem tenir una interlocució d'igual a igual en tota la tecnologia i passada aquella primera alfabetització de saber com funcionen les aplicacions, saber fer funcionar, ara ja no toca saber funcionar, el que toca és comprendre'ls de què van i de quina manera poden ser programadors o ser programadors. Aquesta jo crec que és el gran encert d'aquesta jornada. Que tingueu una molt bona jornada. Gràcies.